anem en els museus perquè ho associem al col·legi. És a dir, tu vas a un museu i te mosseguen el rotllo aquest de llegir, de cavar i tal, i és com que tot molt formal i associes allà a estar a classe i a escoltar o tenir que aprendre alguna cosa. Si anem a un museu, és el nostre temps lliure i el nostre temps lliure com desconnectant de tot el que fem a l'escola i anar a un lloc on te recordis a l'escola és com un poc. I no ens interessa per això, perquè ho associem a la classe.